Continuem amb els nostres vídeos de WordPress. A continuació, començarem a treballar en WordPress. Aquí tenim el panel de control. La primera opció que ens surt és d'instal·lar o l'editor Gutenberg o l'editor clàssic. El Gutenberg vindrà per defecte a partir de la versió 5, però ara per ara instal·larem i activarem la versió clàssica, perquè hi ha molts plugins que encara no són compatibles. Llavors, una vegada que està activat, desapareixerà i la primera cosa que farem serà revisar les actualitzacions. És important tenir tot actualitzat. Llavors tenim el plugin Akismet que necessita d'actualitzar. Seleccionem i actualitzem, molt fàcil. Podem anar a visitar la secció de plugins, d'extensions, i aquí veurem que tenim instal·lat. Tenim 3 plugins. Tenim un que ja està activat, que és l'editor clàssic, i 2 que estan sense activar, que són l'Akismet i l'Ola. Si no estan activats, no els podrem fer servir. A continuació, anar a la secció de configuració i tenim diverses opcions, diríem generals, per configurar la pàgina. Opcions generals, li podem ficar un subtítol a la pàgina, no ens costa res, és una cosa molt senzilla i ens sortirà la portada si volem. Aquí hi ha poques opcions, tampoc hi ha res que sigui rellevant. Vale? Per tant, podríem passar a la següent, que seria escriptura. En escriptura parla de la categoria de los posts, si és un blog per defecte, que serà general, i el format que farem d'estàndard d'entrada. I també podríem configurar el servidor per enviar correus, que en aquest cas no ho farem. En lectura és important perquè li diem si volem que la nostra web sigui tipus blog, és a dir, que a la portada ja mostri entrades o que mostri una pàgina estàtica, que és el que farem en aquest cas, perquè hi haurà un blog però no serà la pàgina principal. Llavors li diem quina pàgina estàtica volem mostrar al començament. També li podem dir quantes entrades volem mostrar i, molt important, si volem que Google trobi o no la pàgina. A continuació, podem continuar, si us sembla bé, veure la web com ha quedat. Tenim aplicada la plantilla 2017, que és la plantilla per defecte que porta aquest WordPress, i si volem ara personalitzar, treballarem amb aquesta plantilla. És molt important saber que la personalització depèn totalment de la plantilla. Quan jo clico en personalitzar, se m'obrirà un menú a l'esquerra que em permet editar de manera dinàmica, és a dir, jo vaig veient què és el que estic canviant. Hi ha diverses opcions i jo puc anar revisant, anar canviant les coses. Per exemple, en aquest cas puc canviar la imatge d'inici, la imatge de capçalera. Si la vull canviar, li puc dir afegir una imatge nova i el que faré serà entrar al Media Center de WordPress. També podria mirar més temes. Aquí tenim els 3 per defecte que porta WordPress, 2017, 2015, 2016, però si li dic afegir temes, vaig al repositori de WordPress on puc trobar un munt de temes diferents. Els puc ordenar per popularitat i fins i tot tindré els més populars, que teòricament són els que millor funcionen, o els més personalitzables. Per instal·lar, només veieu que quan jo fico el ratolí surt l'opció instal·la, instal·laríem i ja està. Seria molt senzill. Torno a dir que la personalització depèn totalment del tema, del theme que estem aplicant en cada cas. Llavors, el que dèiem abans, si jo vull canviar una imatge, el que aniré serà al Media Center, al centre d'arxius de WordPress. Aquí puc carregar una imatge que he descarregat i ja es quedarà disponible per a la pàgina sempre que vulgui. Important, escriure una llegenda i un text alternatiu perquè això m'ajuda a posicionar-me a Google. Això és important pel SEO. Llavors, important, llegenda i text alternatiu a les imatges. La puc seleccionar, la puc retallar, perquè en aquest cas la capçalera demana unes mides determinades, i una vegada que ja està fet, i clico, ja ho tinc això a la pàgina per defecte, a la pàgina principal. Puc veure com en aquest theme, conforme jo vaig movent el ratolí, me'n van sortint diferents imatges. Això es deu
a que la pàgina principal està composada per 4 altres pàgines. Vale? Això és una cosa curiosa d'aquest theme que no té per què estar a la resta de themes. Per tant, no ens preocuparem. Tema de menús, important. Jo aquí vaig afegint les opcions que jo vulgui. És només dir-li què vols a cada menú, si una pàgina o una altra cosa, i dir-li afegir. Vale? Continuo i tinc el tema de la portada. A la portada ja ho hem vist abans. Jo decidiré si el que vull és entrades tipus bloc o una pàgina estàtica. En aquest cas, torno a dir, era una pàgina estàtica i li hem dit quina volíem d'inici. I aquí està el que us explicava de les 4 pàgines. En aquest theme hi ha aquesta opció perquè la pàgina principal tingui o estigui composada per 4 pàgines diferents. Això és propi d'aquest theme. Si ens agrada, és un aspecte o és un tema estètic molt interessant, però és només d'aquest theme. Una vegada està, cliquem a publicar i això es guarda. Anem a parlar què són les entrades i què són les pàgines. Una entrada és un post, és una anotació d'un blog que sortirà amb la seva data i amb el seu creador. Tenim una part d'efecte que és Hola món. Que farem serà, provarem com funciona l'editor. Jo aquí puc ficar un text d'exemple. Fico benvinguts. Podeu veure que hi ha les opcions habituals. Posar estils, negreta, cursiva, els pics, numeració... Però anirem fent cosetes. Hem enganxat un text de prova en llatí, el Lorem Ipsum, que és molt famós, i ara anem a fer una altra entrada perquè hi hagi dues. Anem a afegir i torno a dir, estem fent entrades. Entrades sempre estem parlant de bloc, d'anotacions. Llavors tornem a enganxar el text d'exemple i aquí anirem fent cosetes. Per exemple, doncs podem agafar i fer... A veure... Podem decidir, aquí separem un text i podem fer uns pics. Doncs separem el text en els punts i triem el text i fiquem els pics. Ja el tenim. També podem fer o podem destacar un text com si fos una frase important amb les cometes aquestes i es destaca. També el que podem fer és afegir un llegeix més, per a que a la pàgina principal només surti un tros petit de l'entrada i després es vegi més. I tenim més opcions. Ja veieu que es pot esborrar el format, canviar el color, fer moltes coses. També ho podem veure en HTML, que és molt interessant una vegada que ja domines per fer l'ajust final, diríem, l'ajustament fi de la pàgina. Per exemple, en aquest cas, el more, el llegir més, el vull treure d'aquí i el vull ficar fora. Llavors, ho puc retallar i ho puc ficar. I com és HTML, doncs ja estic segur que funcionarà bé. També el que puc fer és afegir un mídia. En aquest cas, afegirem una imatge. Doncs trio el got de cafè. També podria penjar un fitxer si jo volgués. Li dic actualitza i el tinc aquí i el podria arrossegar. Jo aquí puc decidir com el vull ajustar a la pàgina. Una vegada que està, el puc publicar. I anem a veure com es veu. Actualitzem la pàgina. Recordo que hem d'anar al blog perquè hem decidit que no el volem a la pàgina principal. Llavors aniríem a mirar el blog i m'haurien de sortir els dos posts, les dues entrades. Anem a blog i, tal com esperaven, tenim la segona entrada i la primera entrada. Recordo que les entrades sempre tenen la data i estan pensades per contingut dinàmic. Hem de relacionar sempre entrades amb blog, amb pàgines dinàmiques. I pàgines és al revés, són pàgines estàtiques. Per exemple, la pàgina de contactar. En aquest cas vull ficar un text amb el telèfon de l'escola i a més vull ficar un mapa. Un mapa embedded en anglès. He anat a compartir i ara vaig a insertar un mapa i copio el codi HTML que l'hauré de ficar en la pàgina, però sense
sempre passant-nos a l'editor HTML. Llavors, enganxo el contingut i una vegada que guardo ja tinc el visor HTML d'aquest mapa i a més podré interactuar amb ell. Tindré tota la tecnologia de Google al meu abast. És una opció molt interessant. A més, ara li ficarem també el telèfon de contacte, el que calgui. Val? I ja tindrem una pàgina de contacte molt interessant. En el futur també estaria bé poder afegir un formulari, que això ho farem en següents vídeos. Val? Però ara comencem amb una cosa senzilla. El text fixe, fiquem una capçalera perquè quedi més elegant i a més el mapa de Google. Molt bé. Llavors ja podem guardar, podem actualitzar i podem veure a veure com ens ha quedat. Val? Anem a actualitzar i si torno al blog, si torno a la pàgina, doncs veuré com m'ha quedat. Important en el menú que hi hagi aquesta opció de contacteu. Si no n'hi ha, haureu d'anar a afegir pàgina. Fixeu-vos que aquest got de cafè que hi ha a la pàgina no m'agrada. Totes les pàgines tenen l'opció de tenir una imatge destacada, que cada theme, cada tema fica un vol. En aquest cas no la vull. Per tant, sempre està a la dreta, jo li puc dir que l'elimini i ara quan torni es veurà que ja no està el got. Val? Puc actualitzar i veiem que el got ja no hi és. I espero una mica i ara quan es carregui veuré que no està el got i que a més ja m'ha quedat la pàgina com jo la volia. Aquesta és la idea, d'anar provant, val? Pensant que cada theme té les seves coses concretes, però que sempre jo tinc la possibilitat d'anar editant i d'anar canviant coses. Bueno, i en següents vídeos veurem més coses. Ara per ara ja tenim això. Moltes gràcies i fins la propera.